Manca només una setmana perquè els alumnes de Can de Bànol ja puguin seure a aquestes cadires i inaugurin oficialment el nou centre escolar del municipi. Aquest cap de setmana, pares, mares, professors i voluntaris han fet el gran gruix del trasllat. Bona part del material ja és de la nova escola Pirineu, però la feina perquè tot estigui a punt encara no està finalitzada. I ara la feina que estem fent és anar adequant totes les aules perquè les tutories estiguin totes a punt. I entre pares, mares, voluntaris, ajuntament i mestres, estem tots aquí, bueno, com ens pots veure, de bòlit, organitzant una miqueta totes les aules. L'inici del tercer trimestre serà un dia de festa per a tots els alumnes. Coincidirà amb l'estrena i serà un dia especial també perquè serà Sant Jordi. Els nens farem una mica d'atur i visita per l'escola perquè es comencin a situar en aquest espai. Però com que Sant Jordi celebrem aquí al pati un espectacle, sortim a veure el poble, tampoc és l'estona que estarem per aquí a les aules. A partir de l'endemà reactivarà l'activitat docent. Ja estarà el dia a dia aquí dins i tenim habilitats uns espais que són les tutories i algun altre en condicions, però tot l'altre com biblioteca, laboratori, psicomotricitat, tot això ho anirem adequant al pas dels dies, mica en mica. Tot no ho podem fer aquesta setmana. La primera pedra de l'escola es va col·locar el març del 2015. 4 anys després, el centre escolar de Can de Bànol obrirà les portes.